Primer de tot, els hi agraeixo la seva assistència aquí en aquest acte i els hi vull donar compte de l'acord que la més de seixantena d'institucions que formen part del Pacte Nacional pel Dret a Decidir i que vostès tenen ben vista en aquella immensa taula que quan ens reunim tots plegats aquí, hem fet un text sobre la querella presentada per la Fiscalia de l'Estat. I com que és relativament curta, els hi llegiré. Primer, els membres del Pacte Nacional pel Dret a Decidir, que ho som a títol personal i que tenim responsabilitats en associacions i e institucions de la societat civil catalana en l'àmbit cultural, cívic, social, esportiu, sindical, patronal, polític i municipal, després de tot aquest reguitzell de sectors de la societat civil, sí que els hi vull fer ben clarament, els vull posar de manifest, la força que significa els membres que constitueixen aquest pacte nacional. Doncs tota aquesta colla d'institucions, davant la querella presentada per la Fiscalia de l'Estat contra el president de la Generalitat, molt honorable senyor Artur Mas, contra la vicepresidenta del Govern de Catalunya, l'honorable senyora Joan Ortega, i contra la consellera d'Ensenyament, l'honorable senyora Irene Rigau, manifestem. Primer, que tal i com recull la declaració conjunta del passat 7 de novembre, les institucions, associacions i organitzacions que constituïm les entitats promotores del Pacte Nacional pel Dret a Decidir, com a corresponsables, aquí sí que els hi demano que s'hi fixin en, aquest, en aquesta especificació, com a corresponsables, vam fer una crida a tots els ciutadans i ciutadanes de Catalunya a participar el 9 de novembre com a mostra de civisme i respecte a la pluralitat per tal d'afirmar els nostres drets democràtics fonamentals i enfortir la nostra cohesió com a societat, que aquest era el sentit del vot, eh? que era l'expressió democràtica i a la vegada fet en la forma precisament en què tots els ciutadans hi vulguin i hi, hi poden eh, incidir. Segon, com a participants del Pacte Nacional pel Dret a Decidir, ens hem compromès a treballar per tal que el poble català pugui decidir el seu futur polític institucional. Som una nació i és de justícia reclamar i exigir el nostre dret a decidir, que aquest és l'objectiu fonamental del pacte, precisament. 3. El mateix Tribunal Constitucional, en la seva sentència de 25 de març del 2014, afirma en l'apartat B del seu fonament jurídic número 3, i dic textualment, cabe, pues, una interpretación constitucional al derecho a decidir de los ciudadanos de Cataluña y así debe hacerse constar en el fallo. I per això el Tribunal, en conseqüència, urgeix a resoldre els problemes d'aquest àmbit a través del diàleg. 4. Constatem que l'actitud de diàleg sobre l'exercici del nostre dret a decidir per part del govern de l'estat espanyol ha sigut sempre negativa. És més, l'anunci d'aquesta iniciativa de la Fiscalia pot donar peu a la suspicàcia de motivacions d'ordre polític. I cinquè, i per últim, amb aquesta, amb aquesta trajectòria creiem que ofena la nostra dignitat nacional el carallar-se contra el president de la Generalitat, la vicepresidenta del Govern i la consellera d'Ensenyament per possibles delictes de desobediència, usurpació d'atribucions de judicials, prevaricació i malversació de cabals públics. Barcelona, 3 de, de, de desembre del 2014. Aquest és, diguem-ne, el text que suposo que els hi han repartit i que el tenen al seu davant, que té el valor de tota la força que significa el pacte institucional pel dret a decidir. Abans els hi he llegit tota aquella lletania de, de diversos sectors de la societat civil, però són tots ells que unànimament han donat el seu acord en aquest manifest. Això era el que fonamentalment els hi volia dir avui. Si sí, hi ha alguna qüestió sobre aquest tema... Sí, si sí, una pregunta. Eh, ja que ha remarcat això de com a corresponsables, eh, hi ha alguna iniciativa o s'ha parlat d'alguna mesura en la línia d'autoinculpació o presentar escrits a la Fiscalia d'algunes entitats doncs demanant que també entrin en, a, en la causa judicial? No, no, hi ha hagut algunes institucions que sí que han suggerit l'autoinculpació, però ha semblat, diguem suficient i positiu i més adequat parlar de corresponsabilitat perquè corresponsabilitat vol dir que ens hem fet corresponsables, perdoni la redundància, de tot aquest procés. I l'autoinculpació és un acte fonamentalment a nivell individual i que for no forma part, diguem-ne, del context d'un manifest, diguem-ne, global de tantes i tantes institucions. Sí. Uh, sobre una altra qüestió, eh, la setmana passada i ahir s'han succeït dues conferències, tant del president de la Generalitat com del president d'Esquerra Republicana, vostè com a coordinador del Pacte Nacional pel Dret a Decidir, que ha funcionat una mica com a cohesionador de tot aquest procés. Eh, no sé si veu que, la, que, que tots dos estan massa allunyats o que són compatibles aquestes dues propostes. A veure, primera cosa no parlo com a president o com a coordinador del Pacte Nacional pel Dret a Decidir, perquè per aquí no, no, no hi puc entrar i no em sento representat, diguem-ne, perquè no hi ha hagut aquest debat. Com a Joan Rigol, com a Joan Rigol. A veure, primer, estem en una fase de debat polític i per tant això ho considerem positiu perquè el nostre país no és un país diguem-ne, d'un unitarisme total des del punt de vista polític, sinó que hi ha tots els grisos i totes les diverses opcions que són legítimes. Per tant, el fet que existeixi, diguem-ne, en aquest moment, aquesta duplicitat de formes, doncs és, diguem-ne, pel meu entendre, positiu. Segon, com que parlo a nivell també individual, en la meva condició d'expresident del Parlament, sempre, jo personalment i els meus companys també, hem tingut sempre la dimensió institucional de que amb el president de la Generalitat, sigui qui sigui, perquè tant és amb el president Pujol, com el president Maragall, com el president Montilla, com actualment amb el president Mas, quan ens demanen una cosa, aquesta solidaritat institucional ens fa estar molt al seu costat. I a més, en aquest cas concret, sí que els he de dir que el projecte que ha fet el president de la Generalitat, jo hi estic en total sintonia. Eh? Dit això, sé sí que hi ha, diguem-ne, actituds que han de convergir, eh? és a dir, que al final tothom el que aspira, i això també és una de les aspiracions del Pacte Nacional pel Dret a Decidir, és aquesta unitat que hem de trobar, fruit precisament d'aquest diàleg que hi ha d'haver, diguem entre les diverses sensibilitats dels qui formen part del, diguem-ne, de les dels grups parlamentaris, però consulta. Evidentment, personalment, crec que la proposta del president és un reforçament democràtic del propi procés. És a dir, tenir les eleccions que siguin l'arrencada d'aquest procés el legitima d'una manera absolutament radical. Segon, el resultat del que ell proposa de, és un resultat molt diàfan que no, eh, que no permet eh, interpretacions dilucidòries del, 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 del resultat i per tant és positiu. Tercer element, té un àmbit diguem-ne de preparació participativa important perquè la trajectòria permet això i permet la creació d'estructures d'estat al llarg d'aquest procés. Jo ressalto aquests punts. I per l'altra part, crec que es ressalta d'una manera molt clara la riquesa del pluralisme amb les seves diverses sensibilitats d'ordre social i de tot ordre. Per tant, aquí hi ha un valor també a tenir, a tenir present i a tenir-lo en compte. Té la força, diguem-ne, dels fets consumats, eh? que també, diguem-ne, cal, cal tenir present i que cal tenir-ho diguem-ne, també molt proper. I és un procés, diguem-ne, més frontal, al meu entendre. Això tot són, torno a repetir, a repetir opinions personals meves. De la riquesa d'aquestes dues, diguem-ne, d'aquestes dues propostes, n'ha de sortir, al meu entendre, la unitat que tots busquem. I aquí sí que ara torno a parlar de Pacte Nacional pel Dret a Decidir. Vostès saben que el Pacte Nacional pel Dret a Decidir és una massa crítica social, econòmica, política, etc., però suficient com per urgir aquesta necessitat de trobar l estratègicament la unitat de tot aquest procés que el trobarem. I per tant, des d'aquí hem de saber valorar les coses positives que es poden aportar mútuament. I per això el diàleg que s'instauri a dintre d'aquest marc crec que és un diàleg altament profitós i vist des del punt de vista global, diguem-ne, de, la, de la catalanitat, per entendre'ns, hem de saber que a Catalunya la unitat es va forjant a través de la seva voluntat d'aconseguir-la i a través del diàleg. I en aquest sentit sí que el precedent que va significar l'anterior reunió del Pacte Nacional pel Dret a Decidir, quan les coses semblava que es vien, diguem-ne, d'una manera o altra dispersat, doncs va ser fonamental, la capacitat de poder-se expressar en el marc del pacte nacional i tornar a trobar allò que va significar després, al final, el 9 de novembre. Aquest és el meu anàlisi d'avui, aquest dematí, sobre tot això. Absolutament esperançat en què hi haurà aquest camí, diguem-ne, i, sobretot, els hi torno a repetir, que el meu entendre, i aquesta és la meva opinió personal, el lideratge marcat pel president Mas és el fonamental, diguem-ne, de tot aquest procés. Sí, president. Du dues qüestions, uh, poder ser. Si em podria contestar, ha, ha tingut alguna altra reunió, alguna altra trobada, alguna altra conversa amb els seus antics companys de Senat, uh, com, com va passar uh, com, a com el periòdico va, va publicar el passat uh, 8 de novembre. I, i per altra banda, m'agradaria saber si uh, tenim present la, la, la proposta que va fer el president Mas la setmana passada d'articular un procés constituent que fos un procés participatiu eh, per vestir la Constitució catalana, precisament va, va oferir la possibilitat que qui coordinés tota aquest, aquest, aquesta Constitució fos precisament el Pacte Nacional pel Dret a Decidir. Han debatut, n'han parlat, era una qüestió que n'havien parlat abans de que fes la proposta, o, o, o vostès la van rebre i després l'han discutida, i m'agradaria saber si eh, entre les, les entitats que ho formen i els seus representants eh, ho veuen bé, formar part d'aquesta mena d'àgora o fòrum que pogués canalitzar les propostes del procés constituent per vestir una futura reconstitució catalana. A veure, sobre el primer punt, quan em van trucar des d'un mitjà de comunicació dient anem a publicar aquestes converses, la meva resposta va ser dir ni afirmo ni nego. Per què? Per una raó. A mi, al llarg de la meva trajectòria política, m'ha tocat negociar moltes vegades, moltes. Des de quan era conseller de Treball, i quan els comitès d'empresa i l'empresari no avançaven, doncs els agafava, els portava al despatx i des d'un àmbit, diguem-ne, molt més personal i, per tant, molt més proper, a veure si trobàvem doncs, una sortida en aquells problemes tan durs en aquells anys, entre el 80 i el 84. Hauria sigut una falta de credibilitat extraordinària si el que es deia en un lloc de discreció i d'aproximació, que el que intentes és que l'altre es posi a la teva pell i a tu a la pell de l'altre, per anar avançant, això s'hagués fet, diguem-ne, d'una manera pública i usada com una tàctica. Hauria perdut aquí tota la credibilitat. M'ha tocat fer això, doncs, moltes vegades. Ara, per exemple, em ve al cap quan el president Pujol em va encarregar intentar trobar un acord amb el govern valencià sobre la unitat de la llengua, que va ser un procés que va durar més d'un any i mig. Eh? Doncs, coses d'aquestes que exigeixen aquest àmbit. Bé, doncs les converses que jo he tingut sempre han sigut a iniciativa personal meva, pels meus contactes que he tingut en el govern central. Jo vaig ser durant sis anys un membre vicepresident del Senat i, per tant, tenia molta relació i el meu objectiu no era altre que veure si hi havia la possibilitat de poder votar el 9 de novembre amb repercussions de tipus legal i polític importants, que era l'objectiu. He de dir que això exigia una absoluta discreció. I segona cosa que vull dir, jo no vaig filtrar això, i d'això em poden donar testimoni els periodistes protagonistes d'això. I dic això perquè se'm havia atribuït mai de la vida he fet servir una relació personal des del punt de vista tàctic per lo que, pels interessos d'ordre polític. Mai ho he fet, i aquesta vegada menys, per la responsabilitat personal que tenia. I dit això, no m'he tornat a reunir més, diguem-ne, amb els interlocutors que jo podia tenir. Això sobre el primer punt. Sobre el segon. Aquesta és una iniciativa i un suggeriment propi del president de la Generalitat. Evidentment, amb el president de la Generalitat, jo personalment hi tinc una relació molt fluïda en aquest sentit i hem parlat de moltes coses, però la concreció de que sigui en el Pacte Nacional pel Dret a Decidir com un suggeriment en el qual els experts que han de fer la feina després tinguin, diguem-ne, la capacitat de participació ciutadana a través del pacte, això és una iniciativa i un suggeriment del propi president i no, diguem-ne, d'una conversa personal meva i menys haver-ho instrumentalitzat en diàleg amb les altres institucions. Home, jo estic a la disposició del president i no cal dir que si m'ho demana estic absolutament a la seva disposició. Eh? Si sí, vostè que diu que té una relació fluïda amb el president i per l'experiència que té, no sé el nas que li diu de cara als propers mesos si creu que és plausible que hi hagi o més plausible que hi hagi eleccions al el febrer-març abans de les municipals, si creu que ens n'anirem abans de les generals, si creu que ens n'anirem al 2016 i en qualsevol cas què creuria més recomanable. A veure, el meu nas em diu que no puc respondre a aquesta pregunta que vostè em formula, precisament per allò que deia abans, per l'experiència que m'atribueix, eh? és a dir, no ho sé. Això és una atribució única i exclusiva del president de la Generalitat i, per tant, doncs, la dinàmica dels sets la percebeixen tan bé vostès com jo mateix. Eh? I, per tant, doncs, ho deixo aquí. Eh? No, no no em puc definir en aquest sentit ni amb el amb, amb personal que jo tindria sobre què seria més convenient. Dispensi. Perdoni, president, jo aquí, jo ah, com, sí. he arribat tard, eh. No sé si algun company ha fet la pregunta, però la pregunta és obligada. No sé si vostè estaria disposat a anar en alguna llista. No, a veure, jo personalment sóc una persona ja jubilada algunes vegades amb algú els hi he dit que la meva determinació aviat serà jubilar-me de la jubilació, perquè des que estic jubilat doncs em fan treballar molt. I crec que des de la, que allà on puc ser més útil és no pensar en termes de responsabilitats de futur, sinó pel que pugui servir pel present. Eh? Aquesta és la, és la meva actitud personal. Deixi'm fer-li una segona pregunta. Suposo que les... Que són les perilloses, eh? Ja. Sí, per això, per això arribo tard. Uh, les... Suposo que les negociacions secretes en Madrid, qualsevol canal s'ha trencat. A veure, no ens hem tornat a reunir més. A vostè li consta un cert malestar del PP uh, per haver-se divulgat aquestes negociacions que a més li atribueixen a vostè? És que ho acabo de dir, ara per això ha arribat tard. Eh, però sí, eh, li, si em permeten els companys, li repeteixo, és a dir, no he sigut jo, els dono la paraula meva amb tot el que valgui, no he sigut jo, i a més en, poden tenir testimonis vostès preguntant-ho en el mitjà de comunicació que va rebre aquesta notícia, però també em consta que alguns de Madrid m'han penjat a mi la llufa d'aquest tema. Fins i si tot, perdoni, sembla que hi ha la reacció eh, govern-fiscalia, tot i que en teoria és un òrgan independent però jeràrquic, eh, una mica és una reacció a aquestes converses. És a dir, que si la fiscalia actua com actua és una mica pel malestar del PP després que hagi transcendit això. No és cert. Eh? Això sí que li puc dir, no és cert. No hi ha causa-efecte en aquest sentit ni de bon tros. Eh? Sí que hi ha hagut, al meu entendre, unes reaccions en cadena, de vegades una mica erràtiques, i que ha portat a la situació en la que estem ara. President vostè ha explicat una mica les bondats de la proposta del president Mas i després també les bondats de la proposta que havia eh va fer Oriol Junqueras, però sobretot el que diu urgeix a la necessitat de la unitat, no? Eh, tenint en compte que són dos són dos propostes on la real és bastant diferent, perquè un parla d'una llista unitària, una llista unitària i l'altra parla de diferents llistes, eh, uh, on veu que pot encaixar aquesta unitat? Vostè que té aquesta experiència també de parlamentària o el que sigui, no? però on, on, amb dues fórmules bastant diferents, sí. on encaixa aquesta Miri, unitat? Quan m'ho han preguntat la primera vegada, he intentat assajar una mica el que vostè em demana que és analitzar els punts positius que hi ha en cada una de les propostes. I després, el lideratge, al meu entendre, substancial del president Mas, no el podem perdre de vista mai en cap sentit. I per tant, es tracta de saber llegir allò que hi ha de positiu des del punt de vista global en cada una de les propostes. Un cop hagin fet aquesta anàlisi seriosament, que jo l'he fet així una mica patacada per entendre'ns, aleshores això podrà encarrilar un diàleg profund i que pot ser molt positiu. Però jo ja he vingut a presentar un text sobre la querella per part, els hi recordo, eh? per part del Pacte Nacional pel Dret a Decidir. Això és tot? digui Sí? Presidència. Sí. Vamos, en el proceso que está viviendo en estos momentos Cataluña, en la que una gran parte del pueblo participó en el 9 de noviembre de una manera positiva, activa, pero siempre desde el punto de vista cívico y ejerciendo la, su función desde el punto de vista democrático y procurando siempre no saltarnos las leyes, creemos que la dimensión política que se le ha querido dar ha llevado a una situación, a nuestro entender, y cuando digo a nuestro entender, digo de todas las instituciones que forman parte del Pacto Nacional por el Derecho a Decidir, a una situación que creemos, humildemente, pero que lo creemos que es injusta, de intentar poner el problema político por la vía, digamos, de la vía judicial. Y en este caso la querella tiene, digamos, el. el el hecho este lo lo sitúa a un nivel fundamental y por lo tanto fíjese que también en el manifiesto nosotros hablamos de la sentencia del Tribunal Constitucional que nos pide que vayamos por una vía de diálogo, no por una vía de recriminación a los niveles en que se ha situado el presidente de la Generalitat, la vicepresidenta y la consejera de de enseñanza y educación. Por esto Todas las instituciones que forman parte de este pacto han querido manifestar esta, este hecho de fondo. Esto es, digamos, el resumen y la intencionalidad de este escrito que les he, que les he dado. Y, por otro lado, eh, teniendo estas dos propuestas sobre la mesa, una la del presidente MAS, la otra la del señor Junqueras, usted... Uno de los puntos que destacaba de la propuesta del señor Junqueras es esa política de hechos consumados. No sé si cree que esa es la vía recomendable teniendo en cuenta la situación. Si tengan presente que cuando habla el presidente de la Generalitat él dejó muy explícito que hablaba como presidente de la Generalitat, no de una opción política muy determinada, aunque él, lógicamente, encabeza una una, dele, una, una organización política. En este sentido... Pues tenemos que ir avanzando en la medida en que nos encontremos delante de situaciones de opacidad absoluta ante el diálogo. Y esto significa que una de las opciones pues, ha optado, por, a mi modo de entender, como interpretación mía y personal y únicamente mía, por la vía, digamos, de forzar los hechos consumados. Precisamente porque la negativa del diálogo. Es, es de un modo absoluto. En cambio, la otra tiene, digamos, la fuerza de quizá, a mi modo de entender, de mayor pedagogía en todo el proceso. Pero esta es mi opinión personal, que vale simplemente como la de un ciudadano más de Cataluña, y nada más que eso. A mi modo de entender, y por mi experiencia, que antes también la, la he usado para contestar o no contestar, para mí lo importante es que se encuentre un punto de diálogo. Y en un diálogo es muy importante que cada uno se sitúe en el lugar que le corresponde. Porque es el que da mayor viabilidad a que este diálogo pues, te pueda tener conclusiones. Y yo espero, y sé que será así, que habrá un encuentro entre el presidente más y Oriol Jonqueras, para intentar encauzar esta vía de complementación, siempre, a mi modo de entender, decidida en sus líneas fundamentales, pero presidente más. No, no por apelar, digamos, al, aquí, al pesimismo, pero eh, contempla alguna posibilidad que no haya este, este encuentro o este acuerdo entre, entre ambas opciones. Vamos a ver. El pesimismo es una mala actitud ante un hecho que es necesario para que las cosas funcionen bien. Y siempre el diálogo se hace pensando en que el otro tiene la oportunidad, digamos, de poder, eh, de poder desarrollar su propia posición. Esto es así, porque cuando empiezas un diálogo de una manera, digamos, de poca esperanza en, el, en su futuro, no consigues llevarlo adelante. Por lo tanto, yo creo que estamos en un momento donde los elementos del debate se hacen con una exquisitez extraordinaria, se hacen a través de conferencias que es, están abiertas de cara al público y yo creo que este elemento, digamos, de, de coincidencia personal en, en encontrarse mutuamente en complementariedad es lo que da esta esperanza es la que da salida a este tema. Sí, ustedes saben que el Pacto Nacional por el Derecho a Decidir es una agrupación muy amplia de las instituciones fundamentales de la sociedad civil catalana. Son más de 60 y todas de los distintos ámbitos. En este sentido, lo que, propon, lo que nosotros queremos manifestar son varias cosas. La primera, que el hecho de que hayan eh, formulado una querella al presidente de la Generalitat, a la vicepresidenta del Gobierno, y a la consejera de educación, pues mh, creemos que no es la manera de resolver el problema, ni está en la línea de lo que el Tribunal Constitucional nos dice, y es que el derecho a decidir tiene una capacidad de poder ser solventado a través del diálogo político, y todo lo demás lo que hace es perturbarlo. Y además, reclamamos este derecho a decidir porque somos un conjunto humano de nación y, por lo tanto, nos sentimos responsables de nuestro futuro político e institucional. Este es el sentido, digamos, que de, de, este, de esta propuesta de manifiesto. ¿Ya está? Gracias, Dodo.